La Comissió d'Urbanisme de Girona ha suspès el pla de millora que permetia construir un hotel de 66 habitacions a la cala d'aigua Xèlida perquè falten informes. L'Ajuntament de Palafrugell el va aprovar aquest gener en un ple marcat per les protestes de l'entitat ecologista SOS Costa Brava. Ara Urbanisme ha tombat el document perquè, segons concreten des del Departament de Territori, faltaven uns informes complementaris que s'han requerit a l'Ajuntament. SOS Costa Brava celebra la decisió per l'elevat impacte paisatgístic que suposaria aixecar el complex amb piscina i espai, qualifica l'hotel d'un negoci devastador que compromet el futur d'un pulmó verd verge de la Costa Brava, diuen. La Federació Ecologista recorda que, a més de la protesta al ple que va aixecar la moratòria urbanística per tirar endavant l'hotel a la cala, també ha presentat al·legacions contra el projecte. Per a l'entitat no és admissible que l'Ajuntament al·legués que podria haver d'enfrontar-se a indemnitzacions milionàries si no permetia construir l'hotel. Per últim, els ecologistes subratllen que episodis com aquest refermen la necessitat de tirar endavant el Conservatori del Litoral, l'organisme públic que es dediqui a comprar terrenys i salvaguardar la costa amenaçada per la urbanització. D'altra banda, des d'Esquerra de Palafrugell, en espera de conèixer els detalls del perquè de la suspensió, defensen que es paralitzi la tramitació del projecte per minimitzar-lo i reduir-ne l'impacte paisatgístic.